Bé, és un plaer i un orgull rebre avui a Rafa García Molina de la Universitat de Múrcia. És professor, és catedràtic de física aplicada i la seva investigació va sobre interacció de partícules amb matèria. Però avui el tenim aquí per una altra de les seves facetes, és a dir, que és la de divulgador de la ciència i de divulgador de la física. Espero que disfrutem. La xerrada és, no és de les normals que fem nosaltres, que són, acostumen a ser bastant més avorrides, però és dir, aquesta està bé. Veureu que jo usaré variants valencianes que són tan correctes com les que feu servir així, però estan més lligades al català occidental, que nosaltres, per qüestions possiblement sentimentals i ja molt arrelades, li diem valencià, però no hi ha cap diferència filològicament parlant, d'acord? Així que moltes paraules, espero que les entengueu, i si no les enteneu, pues jo faré perquè se capte el detall. Bé, com diu Joan, la meva tasca investigadora és interacció de partícules carregades en la matèria, en la qual conec algunes persones que estan per ací, Joan també ha treballat, Cesc, conec a moltes persones que estan disperses i és un gust tornar ací per saludar-les. Però la xerrada és d'una part també de física que m'apassiona, que és divulgar. Divulgar. Jo, de fet, sempre he defensat que l'acrònim de I majúscula més D majúscula més I minúscula hauria de completar-se en una D minúscula. Bé, investigació, el desarrollo, más... investigació, el desarrollo, más innovació, más divulgació. I, a més, quedaria l'acrònim xulíssim, I més D al quadrat. Perquè hem de donar a conèixer el que fem. D'alguna manera, és el que fem i la passió que n'hi ha darrere del tipus d'activitats, perquè no tot són equacions, que són la física, com la química, les matemàtiques, són disciplines dures. Però tenen una faceta molt, molt, que jo la vaig descobrir fa temps, molt apassionant, que és explicar fenòmens quotidians amb els quals coexistim, tirant mà d'això que coneixem. I a banda de fer coses de física recreativa, que és una de les meves passions, vaig començar a furgar i vaig trobar que en detalls així, tant, a mi l'òpera m'apassiona també, l'òpera és una de les coses que més m'agrada. En detalls de peces d'òpera també hi havia física. I llavors vaig començar a replegar una cançoneta d'ací, una altra cançoneta d'allà, i tinc replegades almenys una docena de peces d'òpera que tenen una referència explícita a la física, o a la matemàtica algunes, ficaré una de matemàtiques, o a la biologia, però principalment de física, que és del que més sé. D'acord? Així que el projecte este, la presentació és física a tot arreu i fins i tot a l'òpera. Però com dic, podríem dir física a tot arreu i ahí quedaríem la mar de bé. Igual que podríem dir vosaltres, si sou químics o matemàtics o biòlegs, matemàtica a tot arreu, biologia a tot arreu, i treure això que surt i que la gent veja que està present en les seves vides quotidianes. I ara, si me faig en el manera aquesta, començaré a explicar-vos de què va la xerrada. M'han dit que com el punter no puc apuntar en el làser, utilitzaré aquest punxó. I és això, un maridatge, que també és una terminologia que s'ha imposat, mesclar escenes de física recreativa amb interpretacions d'òpera, però, com dic, la física apareix sempre en aquestes escenes. I algú dirà, i què vas a parlar de física? O què vas a parlar d'òpera? Cap de les dues coses. Excusa per a gaudir-ne d'endues. El plaer, se podria fer llarga la xerrada, però pensé que n'hi ha uns límits de temps, perquè algunes interpretacions d'òpera tindré que tallar-les. També vull dir que la primera vegada que vaig fer això va ser amb músics en directe, en estricte directe, en Madrid. Va ser una passada. O sigui, músics eren estudiants de l'Acadèmia de Cant, de Madrid, i aquesta gent eixia per sortia, eixia vestida d'època. I no només cal cantar. L'òpera, per a mi l'òpera és com donar classes. És l'espectacle perfecte. Quan donem classes gesticulem, teatralitzem, alcem la veu o la baixem, o mirem a uns o mirem a altres. I l'òpera és igual. Té una tramoia, té de tot. No és igual cantar que cantar i fer així i desmallar-se. O sigui, li dona un punt. Tindre aquesta gent al costat intervenint amb mi va ser una passada. Així que anem a intentar gaudir-ne d'en dues coses, la física, l'òpera, però una advertència. Com he dit, la ciència recreativa, l'òpera, són addictives. És a dir, quan donem el pas i ens fiquem en el món de l'òpera, o ens fiquem en el pas de la ciència recreativa o la divulgació científica, jo, la meva opinió,
pensa que no n'hi ha marxa enrere, perquè després ja anem mirant i tot el que veiem, ui, això me serveix per a parlar de física, ui, ese me serveix per a parlar d'òpera, i vaig agafant detalls, al final diuen que tenim això que, no sé per què li diuen que és el síndrome de Diògenes, perquè arrepleguem de tot i ho guardem de tot, però jo soc partidari de que si no ja existís aquest síndrome de Diògenes, moltes coses s'haurien perdut en el pas del temps. Així que compte que si us fiqueu en aquest món, després ja veurem, jo no em responsabilitzo del que pugui passar després. Així que marxa enrere no n'hi ha. Bé, vaig a començar en quatre òperes, ja dic que en tinc algunes més. La primera de la qual vull parlar és de Così fan tutte, l'escola de Diamanti, de Mozart, finals del segle XVIII, la Revolució Francesa, bàsicament per situar en context. I el que planteja Mozart en aquesta època és una comèdia bufa, és per a fer riure amb música, passar-s'ho bé, com una comèdia de situació com les que n'hi ha ara. Anem a passar-lo bé, el que passa que planteja el tema de que les dones són infidels per naturalesa. Bé, això és el tema plantejat i la part que a mi m'interessa és que un personatge, que és don Alfonso, li diu als... Són dues xiques, dues dones, Fiordiligi i Dorabella, que tenen els seus amants o nòvios, que són Ferrando i Guillermo. Tampoc vaig a donar-me molts detalls tècnics o de noms. I estan emparellats, Dorabella i Fiordiligi, en Ferrando i Guillermo. I don Alfonso diu, les dones són infidels, us ho vaig a demostrar. Feu com que se n'aneu i després torneu disfressats i en comptes d'emparellar-vos així, enamoreu un a la nòvia de l'altre. Ese és tot l'argument. I en això fa una música preciosa. Ese és tot l'argument. Però el cas és que, i on està la física? La física apareix per un tema que és Mesmer, el mesmerisme. Podríem dir que és el primer timador documentat que venia, el producte seu era el magnetisme animal. D'alguna manera, les persones tenim uns efluvis magnètics, tenim o tenen, o tot el món tenim uns efluvis magnètics, i imposant les mans, primer era amb imants, es traia la part dolenta d'aquests efluvis magnètics. Després ja ara només que passa éter de mans, el sana-sana culito de rana, bàsicament. Però ell ho feia i cobrava, i a la noblesa, ahí se veuen aquesta espècie de línies de camp magnètic, ahí estan representades, aquest era el seu producte, sanar o enganyar, i la gent pagava per això. Jo he de dir que m'agrada mostrar coses en directe i així una de les coses que m'agrada mostrar és les línies de camp magnètic. No sé si se veurà molt bé per la distància, però així el que tinc és una botella d'oli, una botella plena d'oli, i dins de l'oli he posat ferro, llimadures de ferro. Llimadures de ferro de les més barates, que és llana d'acer, d'aquesta que s'utilitza per a polir el terra. La llana d'acer, quan li pegueu dos polsegades, molta llimadura de ferro. O si no, en un colador, ratlleu, i està plena de llimadures de ferro, d'acord? Bé, doncs no se veu res. Les línies de camp magnètic se poden veure en un imant d'aquests escolars, que són més fluixos que els potents de neodimi, i intentaré que hi hagi un fons blanc de contrast, per a veure si se pot... L'he mogut una miqueta. L'oli, la importància de l'oli és... En primera fila n'hi ha lloc, si voleu acostar-vos. La importància de l'oli és que les llimadures de ferro cauen perquè són més denses que l'oli. Però l'oli és viscós i el moviment en un medi viscós és molt lent. Per tant, he mogut i s'aguanten. Així que ara l'acosto, les llimadures de ferro, i si la cosa funciona... En la pantalla, doncs sí, la veritat. El que no sé si se veurà bé... Se veu bé, veieu que n'hi ha... Veieu com s'acumulen, fan una espècie de, perdó, fan una espècie d'arc així, les tornen a moure, més barat i més senzill. Bé, doncs, quan més properes, se veu bé? No sé si tots podeu veure, el punt de vista de cadascú és diferent. Jo mou una mica. Quan més juntes estiguin les línies de camp magnètic, quan més juntes... més intens, és una lectura que se fa pictogràfica de les línies de camp magnètic, però al final, línies de camp magnètic, per a mostrar, jo volia mostrar-vos això, sé que ja podeu reproduir-lo en casa si ho sabeu. La poso així una mica apartada perquè no tinc molt de trasto. Bé, doncs, aquest home, Mesmer, era coetani, era més gran que Mozart, i ahí està imposant mans... sempre a gent de la burgesia francesa, vienesa,
I després se va donar compte que, en comptes d'anar d'un en un, era més pràctic posar un, jo diria un poal. Un poal és el que se fica dins del pou. Així li digueu galleda. D'acord? Ja tenim dues paraules. Però un gran poal, una banyera plena d'aigua. I aquesta aigua tenia, doncs ell ja s'havia encarregat de dir que tenia les propietats curatives i la gent ficava els peus, ara veurem algunes escenes, i així curava 3 o 4 o 20 persones de colp i feia més caixa, evidentment, perquè el tema era ell de fer caixa. Le magnetisme animal, important découvert per Mesmer, doctor en medicina de la Facultat de Vienne en Autriche, en Àustria. Bé, el seu negoci era això, i la gent, encara que l'enganyaren, doncs el que passa, si t'enganyen, no dius que t'han enganyat perquè t'ho dona vergonya, però... D'acord? Bueno, pues, hi ha una pel·lícula que parla de Mesmer, que vaig a posar un vídeo perquè vegeu i escolteu, per si ho podeu escoltar, en què és sugestió. Le baquet de Mesmer. El baquet era aquesta banyera que va inventar. I m'agradaria que sonara fort, el més fort possible, perquè la música és molt... molt... Bueno, me salto una miqueta i comença al principi. A veure si comença... Bueno, ese era el baquet, la banyera, la gent agafava de les mans ahir, Mesmer, bueno, pel·lícula 94. I el que vull és que escolteu una musiqueta al principi, que és Mesmer. You see before you the conductors of my power. Lo que diga no us importa. Don't be frightened if you swoon away. Don't resist. Let it caress you, whisper to you. Murmur to you as the force in me comes flowing into your face. I ja estan fent escenes que podrien ser pràcticament de lidis sexuals. Ese home, la música esa és com que veus, no la música, el que se sent, perquè trencarem en esa música. No té un... Ese soroll... You may perhaps lose control of your senses. I és suggestió. Ja està. No. No. Agafaven el pal i tocaven l'aigua que estava preparada. Feel it. It meets the obstacle. Let it fight the pain. Your body, the fight from my hands to you as it contends with your elements. Una especie de... I l'home tocant, de darrere tocant un instrument que parlarem després. Bueno. Podríem seguir, eh? Però bueno, la idea és, a veure si el que m'han explicat ho faig bé. Ahí està. La idea és dir que el magnetisme cura. Bueno, com us he ensenyat abans, les línies de camp magnètic, només que estan ahí, se poden visualitzar millor que abans, d'acord? Per a que se veja en directe, però no tenen cap efecte. Jo me puc acostar a l'imant, me'l puc passar per amunt, per avall, puc fer mil diablures amb l'imant i no me passa res. Però l'home, el seu producte, el col·locava bé. Bé, i quina és la història amb Mozart? Em parla de Mesmer. Bueno, el cas és que Mozart, quan era xicotet, va anar a casa de Mesmer, a una finca que tenia, i Mesmer li va... Se diu que li va encarregar una opereta, se diu Bastien, un Bastiene, Sebastià i Sebastiana, i Mozart la va compondre, era un xiquet, era un nano, no? I després, aquest és el contacte Mesmer-Mozart, quan era jove. Després, en l'òpera Così fan tutte, que és la que parlem, està, el que us dic, uns amants de dues xicones que, per enganyar-les, se'n van, diuen, anem a la guerra, i tornen disfressats d'albanesos. Tema albanès, orientalitzant, se posen un bigoti i un barret i ja estan disfressats, no les reconeixen, i tornen disfressats. I per enamorar-les, com no aconsegueixen enamorar-les, diu, pues me prenc un verí, que no és verí, ja estic mort, o quasi mort, i han de cridar a un metge perquè cure els amants. I el metge apareixerà la criada de les dones
disfressada de metge, portant un imant en la mà. I en l'imant és quan li trau la malaltia, el verí. La lletra està molt, molt, molt ben posada, no sé si se veurà de lluny, jo intentaré destacar el més ressenyable. I l'òpera és molt graciosa. Jo, si tinguera que recomanar una òpera per a iniciants, per a iniciats, per a no iniciats, perdó, recomanaria Così fan tutte o L'elixir d'amore, o sigui, per a riure't. Per a, home, si vols passar-te una òpera divina, n'hi ha moltes, però per a riure la gent que diu, hòstia, quin tostón, no. En aquestes te rius, L'elixir d'amore, que no sé està. L'elixir d'amore a partir de la química, que ja la tinc a banda, també intervé. Són per a riure't. Llavors, anem a escoltar, ahir veieu la imatge que té l'imant, bueno, pues, anem a escoltar-la, perquè el bonic és escoltar la peça que diu Ecovi il medico, arriba el metge per a curar. Que, yep, perdó, se m'ha anat, ahí. L'arsènic, perquè estan rebutjats per les dones i per enamorar-les, dius, estic enamorat. Aquest és el que embolica tot, don Alfonso, el que fa la trama per demostrar que... Encara no ha arribat el metge. Esta es la criada que aparecerá disfrazada enseguida de... M'he saltat una mica per a... I estan vius cantant en elles, però estan ahí com si foren mort, eh? Una comèdia. Ja estan enamorant-se, ja estan canviant. Thank you.
e covi il medico. Ara per el metge. Si tu... Parla un llatí macarrònic. Se presenta el de lo que... Un tros de ferro, un imán de ferradura, puesto una pedra... Una peça de calamita... de l'Alemanya se va ser celebre en França seguir así molt de temps perquè la peça és molt bé, però és el que tenim que anar combinant. La pedra mesmèrica, o sea, tot el que diu és correcte. La pedra mesmèrica que ve d'Alemanya, que després se va fer famosa a França, perquè Mesmer en Alemanya i Viena, Àustria, el van dir, els metges autèntics li van dir, tu aquí estàs furtant molt la clientela, i se va tindre que anar corrent a França i després veurem el que va passar en França. Però podíem continuar sentint-la, però jo quan vaig veure per primera vegada l'òpera aquesta, un home cantant, una dona cantant disfressada d'home de metge en un imant i fent això, me va sobtar, bueno, ja tinc un element, però era el primer element, no tenia més. Després, com ja una volta ja se t'ha obert el cap, perquè potser moltes coses les has vistes i no t'has parat a pensar, després ja era... casar-les una darrere l'altra. Bueno, doncs fixeu-vos que el que està fent és, en un imant, curar malalties. En un imant no cura malalties, un imant només que pot actuar sobre un material ferromagnètic. Si el material no és ferromagnètic, no actua. Si n'hi ha repòs absoluta. Si tinc un imant potent, i materials ferromagnètics n'hi ha més dels que us imagineu. Pot ser alguns, ja no se'n recordeu dels disquets, però els disquets són materials que tenen, a veure si... Puc alçar? No sé, m'ho poso més alt perquè la gent del fons ho pugui veure. Tenen partícules ferromagnètiques i són atretes pel l'imant. Els disquets, estos a lo millor si algun no se'n recorden d'estos disquets tan xicotets, estos són els que apareixen il·lustrant en l'ordinador quan posa save, salvar. És este disquet el que apareix i el que te dic és un disquet més xicotet i també, doncs, així se veu. I partícules ferromagnètiques n'hi ha en moltes coses, per exemple, els bitllets. Els bitllets tenen, per a dificultar, a veure si se veu millor, per a dificultar la falsificació. Partícules ferromagnètiques, però han de ser partícules ferromagnètiques. Les targetes de crèdit, així tinc una targeta de crèdit rompuda, trencada, una part que no té res, la part que no tenia la banda magnètica no li fa ni res, la part que sí que té la banda magnètica... Se queda enganxada. Els tíquers del metro, que cada volta que vaig a agafar el metro, dic, vaig a guardar el tíquer del metro, també en té. O sigui, comences a buscar i és que no pares de trobar. Les bandes magnètiques de la caixa d'estalvis, aquestes són de les antigues, és que com vaig comprar a la casa fa molt de temps. El crèdit que me'l van donar, i aquesta pot ser també, però tinc moltes per ahir. Podria posar-me a buscar i només que actua el camp magnètic sobre
les substàncies ferromagnètiques en repòs. Bé, jo tinc així un imant i una moneda. Això és una barra de coure. El coure no és ferromagnètic. Si no me'n recordo malament, és diamagnètic. El que passa que sempre se me'n va al cap, però crec que és diamagnètic. Si deixa caure una moneda, cau a tota pastilla, la moneda. Si deixa caure l'imant, no se queda enganxat. En repòs no se queda enganxat, però en moviment, veieu com cau, això frenament per inducció electromagnètica, on encara va per ahir. Perquè està creant corrents parasitaris i tot això. No vull enrotllar-me, però la base de la interacció entre un camp magnètic i un circuit en moviment relatiu és el que ens facilita l'il·luminació elèctrica. Així que ha d'haver moviment relatiu perquè el material, l'imant, el camp magnètic, afecti a un material no ferromagnètic. Per tant, en una persona humana, hauria d'estar la persona movent-se, perquè estem plens d'aigua, bàsicament, però hauria de ser un imant molt potent. Va fer el Premi Nobel del grafè, van aconseguir fer una granota, levitar-la. La granota està plena d'aigua, perquè estava aplicant un camp magnètic molt intens. Se pot buscar moltes coses, però sobre una persona normal, això que el magnetisme cura, no sé si se'n recordeu d'això, aquestes polseres. Me va costar molt trobar-les, però encara hi ha gent que les ven i gent que les compra. Jo les vaig comprar per motius purament acadèmics. Te poses una polsera i ja estàs curat, te cura tots els mals. La versió moderna de la polsera són les polseres hologràfiques. No sé si se'n recordeu de fa uns anys que se venien polseres hologràfiques a 50 o 60 euros i això, qui no porta una polsera hologràfica, un tros de goma i una coseta dibuixada hologràficament, se suposava que te curava. Malauradament, això encara n'hi ha timadors que s'aprofiten de la ingenuïtat de la gent. Bé, hem vist la primera òpera i m'he deixat moltes coses per a contar-vos, perquè si no, no avancem. Vaig a passar la següent, que seria, on li dono per a que el Word, la següent seria els contes de Hoffmann. Els contes de Hoffmann també me va, a veure si aconseguís que això se projecte en gran. Anem a veure, sí, perfecte. Els contes de Hoffmann. Un segle després de l'òpera de Così fan tutte, els contes de Hoffmann, d'Offenbach. Aquesta és una òpera romàntica on se narren les desgràcies que li passen al pobre Hoffmann. S'enamora de diverses dones i en cap d'elles té èxit. Però n'hi ha una molt concreta que és l'Olimpia, que és una nina mecànica que està creada per Spallanzani. Spallanzani és el mestre de Hoffmann. Hoffmann és un poeta, un bohemi, però s'apunta a la ciència perquè s'enamora de la nina mecànica que ha creat Spallanzani. I un incís, Spallanzani, aquest nom no està posat de vades, està posat perquè és el nom de... L'Spallanzani de l'òpera només que té una L. L'Spallanzani a la qual fa referència té dues L's i és el que va rebatre la teoria de la generació espontània de la vida, Biolek, que va rebatre això. I a més té un tractat molt interessant de llançar pedres perquè reboten a l'aigua. O sigui, comença a llegir i Spallanzani este va ser un científic que va destacar relativament, però principalment perquè va tirar per terra la generació espontània de vida, tapant un vidre, posant les condicions perquè no anaren les mosques a posar els ous. En l'òpera, en un moment donat, apareix i se diu clarament Cabinet de Física, Gabinet de Física, ricament moblat, això mai serà cert, però per allà apareix un Gabinet de Física i diu que fa un Gabinet de Física en una òpera. I la conversació entre Spallanzani, que és el creador de la nina i mestre de Hoffmann, diu, en francès o en català, bon dia, benvolgut Hoffmann, quina exactitud, hem renunciat als nostres anells de poeta, no és això? Perquè Hoffmann anava per a poeta. Vols convertir-te en un savi? L'has pres gust a la física? Això li diu en la part narrada de l'òpera, mentre estan parlant, l'has pres gust a la física? I per què aquesta metamorfosi? Continua Spallanzani. No em respongues, no em respongues. Puc llegir dins del teu cor. Ah, és avui que la meva filla fa la seva entrada en el món, la meva volguda Olímpia. Crec
que ella tindrà un ben bonic èxit. La seva bellesa no és res, amic meu. Està plena de talents. Ah, quin caràcter. Ja veuràs, ja veuràs. Ah, i l'altra volta. Ah, la física. Bé, això és que la física. I Hoffman se va a part i d'això d'anar a l'hora. Qui diable, què vol dir tant de la física de sa fill? Perquè esa relació entre la física... Clar, perquè Spallanzani sabia que la seva filla era una nina mecànica i estava creada únicament en materials mecànics. Bueno, i què té a veure les nines mecàniques en l'òpera? Bueno, pues estaven de moda en aquella època els autòmates. Els autòmates estaven... Era un, no sé, un deliri, un vici per la gent que tenia diners per a comprar-se, per a adquirir-los un autòmata. Al final, este autòmata escrivia, este era capaç d'escriure perfectament, però si li pegues la volta, l'autòmata té darrere una maquinària, cal donar-li corda, i ara veurem lo de donar-li corda, l'important que és en l'òpera de Hoffman. Així que no deixa de ser un producte mecànic. Este és una nina que interpreta música que va pertanyer a Maria Antonieta. Però ara veurem la nina. Altra volta la musiqueta aixa, eh? Recordeu d'aixa tipus de musiqueta? La Jojo és de timpanó. Ens explica com està feta la nina. Pareixen persones perfectament humanes. Per darrere té un mecanisme molt complicat. És un androide creat en Alemanya i va pertanyer a la reina Maria Antonieta. N'hi va haver un autòmata que era molt famós, que jugava als escacs, un tour que guanyava sempre. N'hi havia dins una persona amagada de baixa estatura que sabia moure els escacs, però guanyava sempre. Bueno, però al final cal tindre una estructura mecànica dins que se mou i després això ben sincronitzat amb els moviments de la nina en aquest cas. Cal donar-li corda, això és molt important, perquè quan se li acaba la corda, s'acaba la gràcia. I ahí està el tema de Hoffman. Se li dona corda i ara tocarà. Té una melodia, està programat. Fa la musiqueta que siga. Bueno, podríem seguir escoltant-la. A l'androide, a l'autòmata. I això entusiasmava a la classe benestant de l'època. I això l'incorpora d'alguna manera. Houdini tenia una col·lecció d'autòmates fascinant. Bueno, pues, el cas és que anem a deixar això fora i retornem a la presentació. Crec que és aquesta. No, la següent. Ahí. Bueno, el cas... És que abans d'entrar en l'òpera hem sentit sonar la nina mecànica, colpejava en alguns instruments i els feia sonar. Bueno, jo tinc així un instrument de música que és com el de la nina mecànica. Té la partitura gravada en un rotllet, no sé si el veieu, aquestes caixetes que venen de música que per 5 o 6 euros, però si la fa sonar no sentireu res. A lo millor alguns, aquesta no és la que jo volia posar, canvia de... Tinc música segons el públic. Bueno, pues, aquesta era infantil, aquesta és més, però tampoc escoltaré res, perquè estan vibrant unes varetes, pla, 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 que peguen en un rodet que té unes dents. No sentiu res. L'acosta al micròfon, funciona este micròfon? A lo millor. Fa falta una caixa de ressonància. El moviment que generen les llengüetes en l'aire no fa res, no n'hi ha, diguem, una bona transmissió del so. Cal que la llengüeta fa vibrar la caixa mecànica, el que seria en un arc de violí, si algú toca un arc de violí o una corda de guitarra, l'aire no sona. L'arc de violí o la corda de guitarra fa vibrar el pont i el pont està en contacte amb la caixa gran i aquesta caixa és la que vibra. Jo ara si faig vibrar això damunt d'una taula, li poso, bueno, sense posar-li a prou, segurament ho sentireu. Sentiu o no sentiu? Sense la caixa de ressonància no faria res. I en una porta se sent de meravella. En una paret... És el vent de Raimon,
Però fa falta la caixa de ressonància, per tant, les nines aquestes s'haurien de tindre, com tenen la corda, tot això que colpegen, però una caixa de ressonància molt ben posada com està ahí. Bé, la vaig a guardar, que si no se m'oblida. La caixa de ressonància amb la nina mecànica i, com tot juguet mecànic, quan se li acaba l'energia que li donem, se para. Juguets, ahí n'hi ha física, per un tub. Si jo li dono corda, estic donant-li energia elàstica, perdó, energia potencial elàstica, que s'emmagatzema dins d'un resort, i està ahí, aquesta energia potencial, la que se li dona únicament per la forma o la posició, no pel moviment. Si el deixa en moviment el juguet, doncs veureu com se mou. Però està transformant energia potencial i està transformant energia potencial elàstica que jo li he donat en energia cinètica. D'acord? Però el cas és que quan se l'acaba l'energia, s'ha finit, s'ha acabat el moviment. Bé, una altra forma de donar l'energia a un sistema seria aquestes figuretes que tinc així, que són molt boniques, de fusta, que jo no l'he provat, igual no funciona, però jo ara, esta bola és l'important, esta bola està així, però està una certa energia potencial, està a 40 centímetres del terra, no sé si el veieu, i després va baixant la seva energia potencial, perquè està més a prop de terra, però això adquireix energia cinètica, s'està movent. I arribarà un moment que se pararà, podria parar-se quan jo li diga, però se para per física, afortunadament la física està ahí, però queda molt xulo quan ho fas en xiquets i li dius, està a punt de caure's per la vora de la bimbi, i diu, stop, i se para. Doncs jo podria guanyar-me la vida, si volguera, venent això, perquè s'ha parat a la meva voluntat o perquè sé el que va passar. S'ha parat no perquè s'acabi d'estirar, no és perquè acabi d'estirar, perquè això podria continuar estirant, sinó perquè la força de fricció, no vull entretenir molt, la força de fricció entre el juguet i la taula, quan està en aquest punt, és la força de fricció que produeix... Ah, mira, si puc pintar així. És la força de fricció, puc pintar? Tenim així, vaig a fer-lo en pla simplista, al principi estava d'aquesta forma, això venia així i caia. Bé, doncs així n'hi ha una component de la tensió, no m'ho vull enrotllar molt, una component cap a baix. I està la component que estira, però la tensió és aquesta. Aquesta component de la tensió, quan està ahí, és així. Aquesta força és la tensió i la component cap a baix és així. La component cap a baix, en aquest cas, és molt més gran que en aquesta. I si és més gran la component cap a baix, la força de fricció depèn no només dels coeficients de fregament, sinó de la força normal. En aquest cas, la força se para perquè la força normal, arribat a aquest punt de la taula, se para per això. No se para perquè s'hagi acabat d'estirar la boleta. Bé, doncs anem a veure com el que li passa a la nina creada per Spallanzani. Així teniu el creador, és aquest home de blanc, la seva nina, i Spallanzani, veurem una escena diferent, però jo he trobat aquesta imatge molt bonica. Veureu, és una gravació del Metropolitan. La nina, sentiu, ara sentireu? És una ària molt famosa. La corda, l'han d'una corda. Aquest és Hoffman, embobat, està allà. Se mou com una nina. Se
és el pare de la criatura, Això forma també part de la partitura. La Nina canta com un autòmata mentre té corda. Quan se l'acaba, la corda ja no canta. Però Hoffman està tan enamorat que ni se n'adona. Aquesta és una àrea molt famosa. Bé, perdó. No. Continuem. Canviem ja a un altre. Estes dos es vas trobar perquè està tan explícit la referència a la física. Està per baix sonant, disculpeu. Ahí està. Com us he dit, les dues anteriors, la referència a la física estava ja present. Ara, en aquest cas, ja anem una mica cap enrere, anem a una òpera barroca, a mi m'encanta, Dido i Eneas, és una òpera de Purcell. Aquesta ja és buscant el tema. Ahir no apareix una referència explícita a la ciència, a la física. En aquest cas vaig a fer una incursió en la matemàtica. Però és que tinc el gust de sentir aquesta peça que vull posar-vos més endavant i la referència de la qual vull parlar-vos és del problema isoperimètric. La història de Dido i Eneas és Dido, és la reina Dido, que va fundar Cartago. Dido va fugir de Fenícia perquè el seu germà, el germà de Dido, que era el rei de Fenícia, va matar el marit, l'home, el seu home, per tal de furtar-li els tresors. El mata, l'assassina, i l'home de Dido se l'apareix en somnis i li diu m'han matat, bueno, sí. Ves-te'n i agafa el que pugues. Agafa Dido tots els tresors perquè el seu home li diu on estava. El germà volia saber-ho i no se n'assabenta, però ella sí, agafa tots els tresors i bum, se'n fica en un vaixell, bum, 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 va fugint cap a l'oest i arriba a la costa de l'actual Tunísia. I quan arriba a la costa de l'actual Tunísia, estem parlant de Dido de moment, així ahir se veu com Dido fugís. Dido és el seu nom en Tunísia, el seu nom en Fenícia era Elisa. Està fugint, agafa una sèrie d'homes i dones de companyia que l'acompanyen i arriba a la costa de Tunísia i no sé si sabeu la història de la fundació de Cartago. Va arribar a la costa i li va demanar al rei de Tunísia que jo vull quedar-me, que m'agradaria quedar-me en altres paraules, evidentment, m'agradaria quedar-me en aquestes terres, que fem? L'altre diu, així, un magnànim, però molt hipòcrita, li diu, tot el terra que pugues abastar en una pell de bou, una pell de brau, és per a tu. De brau, com molt seria com la taula. Però Dido, que era molt intel·ligent, va agafar la pell i la va tallar en tiretes molt primes, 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 i va fer una corda molt llarga i ara el problema és, en aquesta corda, en aquesta longitud, en aquest perímetre, quant de terreny puc abastar? És el problema isoperimètric. En un perímetre determinat, quina és la màxima superfície envoltada per aquest perímetre? El problema era que Cartago està ahí, la forma que ella va descobrir és fer un semicercle. Si fora que poguera abastar, perquè volia tindre costa, si volia tindre tot terreny interior, en un perímetre determinat la major superfície està coberta per una circunferència. Aquest és l'origen del problema isoperimètric. Ahí teniu, si jo vull aquest perímetre i aquest perímetre són exactament els mateixos, però el de la vostra dreta
cobreix més àrea per a fundar la seva ciutat. I és el... De fet, en Tunísia se fa de vegades una conferència que és International Conference sobre el problema isoperimètric de la reina Dido i les seues ramificacions matemàtiques. O sigui, el problema isoperimètric és un problema interessant. Bueno, pues, el problema isoperimètric és en un perímetre determinat encabir la màxima superfície possible. Pues mirant en llibre de ciència recreativa, un llibre Estalella, que és un llibre d'un professor català que va ser un pioner de la divulgació científica de la ciència recreativa, el llibre és un bombonet, apareix este exercici, per exemple, després, l'autèntic, el que més m'agrada ve després, però això seria fer passar una moneda per un forat tal que la moneda és una mica més gran que el forat. No cap. Bueno, jo tinc així una moneda... Tinc així la moneda i tinc així el forat. Si, no sé si podeu comparar bé, però el forat és més gran, perdó, el forat és més xicotet, més menut, que la moneda, veieu? I no cap. Bueno, pues depèn com estigui posada el perímetre. Jo vull passar-lo, si volguera passar-lo no passaria. No cap. Bueno, si ho faig així... Perdó. Si ho faig així i faig així... Me falten mans, però bueno, passa sobradament. És el que està contat. Això apareix en llibres... Mireu si sobra espai perquè passa. Apareix en llibres d'entreteniments matemàtics o científics. Este no és el problema de Dido. El problema de Dido, que és el que jo he contat abans, també apareix d'alguna manera present en aquest llibre i en altres de ciència recreativa, que és jo agafo una targeta de visita... A veure si tot m'eix bé. Jo agafo una targeta de visita. Podria ser aquesta la targeta de visita. I així tinc l'equivalent ja preparat. Tallat com jo l'he tallat. I seria el repte que se li feia a la gent jove abans quan no tenia mòbil i coses d'aquestes. A veure si eres capaç de passar pel forat d'una targeta de visita. Així està la targeta de visita una mica més gran i així està la targeta de visita tallada, doblant-la. No, perdó. Aquesta és d'una més gran. Aquesta és l'autèntica. Aquesta és doblant la targeta de visita, doblant-la per la meitat... està doblada per la meitat, i després he començat a fer talls com s'indiquen ahir. Bé, doncs, jo l'he fet abans de vindre, i així tinc la targeta de visita que m'ofereix espai per a passar jo per fora de la targeta de visita perfectament. No n'hi ha cap problema, puc passar, entrar per un costat i per l'altre. Cal tindre paciència per a tallar-lo, però són aquests entreteniments que a la gent, a més de les habilitats manuals, la psicometricitat fina i tot això de... Jo he passat pel forat. Tenia preparada aquesta altra, per si me fallava, que aquesta altra és... Aquesta altra correspon... A veure si ho posaré. Correspon a doblar aquesta que tinc jo, sí. Però bueno, és un entreteniment i està en llibres de ciència recreativa que se reprodueixen fins a la sacietat, però el llibre d'Estalella és una... A més, el va reeditar l'Ajuntament de Barcelona... I l'any passat se va complir el centenari, alguns ho van col·laborar en aquesta reedició, una aventura fascinant en tots els sentits. L'any passat se va complir el centenari de la primera edició, que va ser de 1918, o sigui que l'any passat complia un segle. Bé, i bé, així teniu el paperet, diverses etapes, si busqueu. L'altre personatge, Eneas. Eneas és possiblement l'únic heroi de Troia que se salva de la debacle. Eneas fuig de Troia portant sempre el seu pare al muscle. Sempre apareix representat Eneas i el seu pare el duia portant-lo al muscle. Se salva i se salva en el propòsit d'anar a refundar la civilització que s'ha destruïda i és el pare de Roma. El seu propòsit és guiat pels vents, els déus diuen que ha d'anar a Roma a fundar el que seria... és la llegenda romana que volen tindre vincles en la Grècia clàssica, no? Però de camí, Eneas cap a Occident se troba i fa una parada tècnica
En Cartago, que estava la reina Dido, això no apareix en l'òpera que vaig a contar, eh? Però m'agrada contar-ho perquè és part de la història. Apareix, bueno, no, això sí que apareix, el que no apareix en l'òpera, perdó, el que no apareix en l'òpera és el problema isoperimètric, eh? El problema isoperimètric és el que jo he ficat per la relació amb l'òpera, però el que estic contant, sí, Dido coneix a Enees, això està tret de l'Eneida, de Virgili. Dido coneix a Enees, Enees li presenta el seu fill, que en realitat és Cupido, no ho veieu ahir les ales, Cupido que està allà a fer alguna, a enamorar-los, i els enamora, s'enamoren Enees i Dido, i tenen una relació amorosa, però els déus, que són així molt... Ell diu, Enees, que tu tenies que anar-te'n a fundar Roma, que fas així. I com passa en tantes pel·lícules, el deure és abans que l'amor. I Dido se veu abandonada per Enees, perquè Enees diu que se'n va, se marxa. D'acord? En l'òpera no són els déus els que li donen l'ordre a Dido de partir, sinó que són unes bruixes, a mi m'agrada, són molt, molt gracioses i canten molt bé. Si voleu sentir una òpera d'esta ben bonica, a mi m'agrada la versió de l'Arpeggiata. La podeu ficar en internet, Arpeggiata, i fa una versió una mica no ortodoxa del tot, però te rius i lo fa molt bé. I les bruixes són les que enreden per a que se marxi Enees, però la narració de Virgili és realment... són els déus. I se'n va i Dido se troba abandonada i decideix morir. Morir com? Se suïcida i fa una pira funerària que de pas era per a ajudar a guiar a Enees en el seu camí cap a Roma. D'alguna manera, això és l'origen de l'eterna enemistat entre romans i cartaginesos. Està ahí. Però els romans, de pas, diuen tenim ascendents grecs. Ens ha fundat Enees. Enees és el pare de la nació romana. Bueno, pues, la peça que a mi m'agrada és el lament de Dido, quan Dido canta per acomiadar-se del seu amat, i aquí canta per Jesse Norman, és una... He buscat sempre versions que estiguin subtitulades. Belinda és la criada de ella és Dido. Això ja és el final de l'obra. Vaig a passar la part que anem, que jo penso que... Ahora comienza lo que es el lament de Dido. Ahora comienza. Vaya sense problemes, no problemes, però està despejada, està patint pel... de Dido és potser l'excusa per a fer l'experiment de ficar-se dins de la targeta o al revés,
ficar-se dins la targeta és l'excusa per sentir la ment de Vidido. En bones condicions acústiques, a mi me posa la pell de gallina, eh? I la història, pues, esa, és el, enllaça en el problema isoperimètric que no està en l'òpera, eh? El problema isoperimètric o la fundació no està, no apareix en l'òpera. Però, bueno, és interessant conèixer-lo. Passem a una altra òpera, queda només que ja és aquesta i una altra, Il Trovatore. Il Trovatore de Verdi, i Il Trovatore és una, també una òpera romàntica en la qual ahir moren tots, bàsicament. Però en un moment donat, en Il Trovatore, l'escena que jo vull parlar-vos fa referència a la relació entre la música i la matemàtica i també la física. O sigui, si no n'hi ha física, si no n'hi ha matèria que vibre, que són en una sèrie de condicions, això és la part física, però se conta, diuen, que Pitàgores, mentre estava caminant, va sentir els colps d'una esclusa, pim-pam, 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 i va pensar, ui, sonen de forma diferent segons el que se golpeja, i a més sonen, casualment, una octava diferent de l'altra. Bueno, pues, i s'associa a aquesta idea de que a partir d'ahir Pitàgores va traure les relacions entre les grandàries dels instruments que se fan sonar i el so que és més agradable, almenys en Occident, en Orient en una altra escala musical. El que passa és que el que se conta, i el que jo he llegit, diuen, Pitàgores va sentir que el so depenia de la grandària del martell, no de l'esclusa sobre la qual se colpejava, i això no, això no pot ser. O sigui, el so emès per un tabal depèn de la grandària del tabal, no depèn de la massa en la qual se li pega. Pot ser depenga d'en quina part del tabal se li pega per a generar un harmònic o un altre. Però el que se conta, i l'ho he llegit en diferents llibres, és que Pitàgores va associar el diferent so al martell que estava colpejant. Bueno, pues, obviem això, associem els diferents sons a la llargària o a la tensió, depenent de la llargària, i així són, estan les escales 9, 6, 7, 8, els gots de diferent quantitat d'aigua o les campanes de diferent grandària, però està la llegenda d'alguna manera reflectida, colpejant en l'esclusa en diferents martells. Veieu que són una sola esclusa, diferents martells. El veieu? Bueno, a banda d'això, el cas és relació dels instruments, de la grandària dels instruments, amb el tipus de so que provoquen, que emeten. Bueno, pues la història del Trovatore, n'hi ha una escena molt bonica que és el cor dels gitanos que estan colpejant. El gitano està a l'escena que se'ns presenta en l'òpera, uns gitanos forçuts, ben presentats. La realitat, el que està treballant en la Farga normalment és una persona que està ahí pegant i patint, però no únicament a l'òpera apareix l'esclusa com a instrument musical. En Andalusia està el martinete. Martinet és una música que s'acompanya cling, clang, i està un cant de treball per acompanyant l'esclusa. D'acord? Bé, pues en l'òpera, que jo és el que vull mostrar-vos ara en seguida, és aquesta escena també del Metropolitan. Ahí estan colpejant en martell sobre una esclusa, sin una altra, sin una altra. Bueno, jo el que vull posar de manifest és que la grandària de l'instrument sí que influeix en el so que produeix. Així tenim un... Això se compra a entendre des de multipreu o de basars, entre el so produït per... canvia el so de agut a greu. O sigui, la grandària de l'instrument, a greu, més greu, no molt, però sí que la grandària de l'instrument sí que influeix en el so produït. Jo m'he dut alguns instruments... Epa. Alguns instruments casers perquè m'agrada mostrar-los i a veure si trobe... On està? Ah, està, sí. Una vareta d'alumini és un instrument, sí o no? De moment és una vareta d'alumini. Bueno, una vareta d'alumini, si algú de vosaltres toca instruments de corda, percutida no, corda fregada, no sé si sabreu com funciona, jo no toque cap instrument, m'agradaria molt, però no ho sé. Sí que sé fer sonar-los, però no interpretar. Funcionen gràcies a la fricció. Si això és la corda i això és l'arc, s'atasca, salta, s'atasca, salta, s'atasca, salta, i va
atascant-se, saltant, atascant, i aquest salt que pega, s'atasca, salta, s'atasca, salta, és el que fa el soroll. És igual que el que fem en el clarió, una altra paraula, guix, digueu-ho així, clarió en el País Valencià, quan voluntàriament o involuntàriament fem sonar el clarió quan passem per la pissarra, que sona s'està atascant, si això, s'està atascant, salta, s'atasca, salta, perdó, s'atasca, salta, s'atasca, salta, s'atasca, salta a un cert ritme i fa aquest soroll. I si heu tocat la pandereta en este Nadal, n'hi ha dues maneres de tocar la pandereta, una és colpejant, pa, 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 i atrás. Bueno, pues, esa fricció és la important en la vareta. Bueno, jo vaig a trobar el centre de gravetat, movent els dits, jo trobo en el centre, podria explicar com se fa, però no vull estendre'm molt. Però si ho feu, no fa falta que sigueu físics o científics. Si aneu en compte, qualsevol regle o el que sigui, moveu un dit, vaig a moure aquest dit, este el deixo quiet, està clar que este el deixo quiet perquè està pegat ahí. Vaig a moure, i el regle sap moure's un o altre tros, un o altre tros, un o altre tros, fins a trobar-se en la vertical del centre geomètric del regle. Se troba ahí. I a més, el bonic, si a algú us agrada fer l'experiment, és que cada moviment que fa va com una sèrie geomètrica. Se mou, clinc, clanc, clanc, se mou. Bueno, pues el cas és que ja tinc el centre i ara vull fer-lo sonar. Per a fer-lo sonar, si tinc la mà suada, com ara, està suada, no sonarà bé, però li poso una... Sí que ha sonat. Paciència. Li poso resina de violí, que està picada, que és alguna cosa que fa fricció. Si no teniu resina, pues, podeu posar celo o fixo, cinta aïllant, pegar, despegar, pegar, despegar. Se queda adherida a una capa que fa fricció. La vareta està se compra alguna tenda de bricolatge, d'alumini, perquè pesa poc, se podia fer en acer, però l'acer pesa molt, alumini. És massís, podria ser buit, però si estiguera buit se podria deformar. Però per 2 o 3 euros teniu la vareta, la resina baratíssima, o pegament, com s'ha dit, de pegar i despegar. I ara passa el dit. Paciència. És una ona longitudinal. No vibra així, vibra així. Lo notareu quan jo apunte cap a vosaltres. La notareu més intensa. D'acord? I a més podeu notar l'efecte Doppler, que se'n diu, podríem estar fent moltes coses, però és que s'atasca el dit, salta, s'atasca el dit, salta, i no tinc que anar jo a la velocitat que em dóna la gana, tinc que anar a la velocitat que em demana ell per qüestions de ressonància. Si he agafat la vareta pel seu ventre, així n'hi ha una zona, perdó, pel seu node, estic al revés, pel seu node, així n'hi ha una zona que no vibra, que és la meitat de la longitud. Si l'agarré per la quarta part, també estaria agafant un altre node. El que passa és que la longitud de la vareta canvia, vaig a repetir el so i després així, perquè no tingui el canvi de so, per a veure que la grandària importa. Ara agafo per ahir. Com no puc sostenir-la verticalment, horitzontalment la faig vertical. Noteu com canvia. I si tinguera paciència, podria anar-me així, que no sé, això ja és... m'atrevís perquè... No, això ja és... això és ja per a nota. Però és canviar la grandària i se pot fer la mesura de la velocitat del so en l'alumini relacionant en un programa estos que detecta de mòbil, que detecta la freqüència del so emès, que diu, estàs emetent a 54 Hz o a 2000 o el que siga, en la llargària de la vareta se pot relacionar en la velocitat de propagació del so en l'alumini. O sigui, seria un projecte de recerca molt bonic també. Bueno, pues, la peça que jo volia fer-vos sentir és esta. Ah, bueno, i... una òpera que transcorre en Navarra. És un, el Trovatore està ambientada en el nord d'Espanya, per herència de... I sempre col·loquen l'exclusa per a fer-la sonar. Vaig bé? Sí. Thank you.
la inclusa forma part de l'instrumental de l'òpera. On la inclusa també està incorporada a l'òpera és en Wagner, no sé si és en l'Or del Ring, o els anys, sí? que n'hi ha darrere de l'escenari, n'hi ha com 18 incluses que estan, els nanets que fabriquen els anells estan pim, plam, plim, i formen, és la partitura, i està descendent pel Rhin, el personatge ara no me'n recordo qui és, però formen part, o sigui que n'hi ha instruments, bueno, pues, el so que se produeix no depèn de la grandària del martell, sinó de la grandària de l'instrument sobre el qual se colpeja. Si tenen un instrument, algú toca algun instrument de doble canya, l'instrument de doble canya del País Valencià per excel·lència és la dolçaina, que és el més paregut que teniu així, que és la gralla. Són instruments molt mediterranis, són dues canyes i se sopla enmig. En l'orquestra tradicional seria l'oboe o el fagot de doble canya. Bueno, pues això, si jo mossego una mica, ja tinc la doble canya. I ara tinc que bufar en una mica d'habilitat, tampoc se tarda tant. Bueno, és música, o sea, si sentiu la música hindú o àrab, és música, si se fa, se podia fer en diferents persones humanes, cadascú tocant una d'una llargària diferent, i fem la cançoneta que ens pertoca fer, però ara veureu que depèn de la grandària, cal tenir pulmons. Falta aire, però se pot fer sonar. Això seria, en un instrument tradicional, pues seria el mateix fer-li els forats i tapar els forats. O fer... A veure si m'eix. Cal mossegar una miqueta. S'ajunten les dues canyes. Bueno, pues, si el trombó de bares és un... Canvia la llargària d'instrument. No és música, o sí, depèn de la cultura musical de cadascú, però depenent de la grandària de l'instrument hem aconseguit que canviï la nota. Així que podem seguir i ja passem ja, després de... passem a l'última i això ja és... No és òpera, és un homenatge a l'òpera. Si no heu vist la pel·lícula El anave va, de Fellini, és una pel·lícula... Si no t'agrada, no t'agrada, però si t'agrada, t'entusiasma. És un homenatge al món de l'òpera. L'argument és, s'ha mort una diva, Edmea Tetua, una diva de l'òpera, s'ha mort, i tots els admiradors, detractors, o tots els personatges que giren al voltant d'esta diva, que podríem dir que és la Cala, si se pensa, apareixen en un vaixell, que és un vaixell de cartó-pedra. Se nota en l'obra, en la pel·lícula, que no s'intenta dissimular res. És un vaixell de cartó-pedra, que se nota com se mou, i apareixen actors, músics, representants... Bueno, el cas és que en una de les... N'hi ha una escena molt bonica, que la que m'agrada, i també té una altra escena que és quasi al final, o sigui, toca temes molt interessants. El tema que jo vaig a posar està relacionat amb la música i l'òpera, i la mateixa... la nave va, té al final unes escenes que és uns refugiats serbis que havien fugit perquè s'havien assassinat a, ara no recordo aquí, que era el principi de la Primera Guerra Mundial, estan fugint pel Mediterrani i la repleguen en el vaixell per a salvar-lo. Se'n recordo qui era, que no me'n sé qui, algú? Sí, exacte, no me'n recordo, gràcies. I arrepleguen els serbis que estaven fugint, xiquets, com està passant ara? I en un moment donat els alemanys diuen... o se desfeu del servis o la nau se'n va a fer punyetes. O sigui, aquesta és la relació que jo trobo ara en el món actual del que està passant en el rescat de la gent que fuig dels seus països per problemes polítics o econòmics. Però l'escena que a mi m'entusiasma és la següent. En un moment donat se baixa al vaixell en les cuines i n'hi ha un concert de copes i botelles. Molt bonico. Va, anem a veure sentir la música. Stravolto e voglioso. És un periodista que està cobrint la notícia i sent per les canonades estes la música i estan els jaios estos tocant i la música és una cançó de Schubert.
Momento musicale numero 3 de Schubert. I ara jo llançaré una pregunta ara després. Copes, se van afegint gent, personatges que participen. L'escena a mi m'entusiasma. El final, vaig posar el final de l'escena. Cattino e calante. Era, ahí. Com'è suonato? Non senti che cattino? No. Ma così non è calante. Non era là, non è, stanno discutendo i due maestri di musica. Tu invece con quello vecchio da somaro, ma perché fai? Fa, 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 fa. Tu sai. Bueno, la pregunta que yo ya sé és, si tenim les copes i la botella, podem fer música posant-li més o menys aigua. Llavors, a la botella li he posat aigua, és color perquè se veja, li he posat aigua amb color i si jo bufe, sona d'una forma. I què passa si jo vull posar-li més aigua? Si li poso més aigua, tenia un embut per ací i una botella per aquí. El ací també és molt típic valencià, el ací per aquí. Bueno, pues, recordeu-vos del so que fa. Si li posa més aigua, que farà més greu o més agut, què penseu? Anem a... Va fent-se més agut, no excessivament, però ara veureu que cada volta és més agut, perquè el que vibra és l'aire que n'hi ha dins de la cambra, que cada volta és més xicoteta. Bé, ara la pregunta és en la copa. Si a la copa jo li poso més aigua, farà el so més greu o més agut? Si seguim el raonament que hem fet abans, mireu el so que fa... Si se poguera filmar, si lo feu alguna vegada, mireu dins del líquid, se formen ones estacionaris molt boniques, i si se filmara en primer pla, no sé, veuria xulíssim. La pregunta és, si ara li poso més aigua, com hem fet a la botella, el so serà més agut o més greu? Més? Greu. Ahí diuen, perquè ho saps o perquè lo raones o perquè ho saps. És curiosament el contrari del que passa així, li poso més aigua, i el so se fa més greu. Si abans estàvem posant més aigua això i se feia més agut, noteu que és més greu? Poquet, perquè tampoc tinc molta possibilitat de variar. És més greu perquè en aquest cas el que canvia és el receptacle de la cambra d'aire, i la cambra d'aire se fa més xicoteta, per tant és més agut el so produït per un instrument més xicotet. En canvi, així, el que vibra és la paret de la copa, i la paret de la copa, que està junta amb molta aigua al voltant, doncs costa més de vibrar, i com costa més de vibrar, és el motiu pel qual ara és més greu. I ara estic veient les zones estacionals que se formen ahir, i són d'aquestes que deixen així flipats. Cal mirar-les des de damunt. Quan ho feu, busqueu una copa que tingui el vidre xicotet i és passar el dit fregant. Bé, la peça que heu sentit abans... No se pot sentir? Bé, doncs passem al següent. Estem acabant. Fregant el dit per damunt de la copa, he fet un soroll. Si jo poso moltes copes,
com aquesta. Benjamin Franklin, el dels bitllets de $100. Una copa de vidre, una altra més xicoteta, un bol de vidre més xicotet al costat de l'altre, i passa el dit. Jo en aquest cas me'l vaig comprar per a fer experiments de física. Hi ha gent que s'ho compra per a meditar, però fregant. Estic fregant igual que abans. Estic fregant, fregant, fregant el dit. Si tinc de diversos, de diverses grandàries, i els poso així com si fos un kebab ensartats i són de vidre, i faig que gire la màquina, i la va inventar Benjamin Franklin, com si fos una màquina de cosir antigues, tenim aquest instrument. Se diu harmònica de copes. Diu, és glass harmònica, harmònica de copes o harmònica de vidre. De cristall també diuen, però el que passa és que el vidre no és cristall, el vidre és vidre, és amorf, el cristall és cristal·lí. Però bueno, el nom és glass harmònica i se pot trobar amb el nom d'harmònica de copes, harmònica de vidre o harmònica de cristall. Bueno, pues ese instrument el tocava Mesmer, és el mateix instrument que tocava Mesmer al principi de l'actuació. Quan Mesmer o els seus... perquè d'alguna manera el so produït per les copes aquestes fregades estaven relacionades en la bogeria, i s'utilitza en una obra d'òpera que és La locura, l'escena de la bogeria de Lucia de Lammermoor, de Donizetti. El que passa és que ja no s'interpreta, s'ha substituït per una flauta, però per el moment de quan Lucia mata tot el món, bueno, mata qui té que matar, està precedit i està envoltat d'aquesta música que te situa en el món de la bogeria. Bueno, doncs Mozart també va compondre per a l'harmònica de copes. Para que vegeu l'obra de Mozart, allà apareix. Està girat. En les ciutats turístiques de vegades també hi ha alguna persona que toca en gots i copes pels carrers. Bé, doncs aquest instrument el va inventar, com s'ha dit, Benjamin Franklin, i torna al principi, i en això ja acaba. Benjamin Franklin va ser membre de la comissió que juntament amb Lavoisier, Guillotin i alguns savis francesos van dictaminar si Mesmer era un impostor o no, perquè quan Mesmer va fugir d'Alemanya i Àustria, va arribar a França a guanyar-se la vida, pam, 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 i els francesos metges van dir, este mos està llevant la clientela, anem a investigar si realment és cura o no cura, i van triar una comissió, i la comissió estava Benjamin Franklin en aquell moment per allí, i van decidir, en tota la raó, que el que feia Mesmer era enganyar al públic. Mesmer va anar-se fugint perquè no li tocava una altra, i gràcies a això va salvar la vida, perquè immediatament Guillotin, Lavoisier, tota la gent va caure en la Revolució Francesa. O sigui, mireu per on al final li va vindre bé. Després se va retirar a viure en la seva estància, i pensé que era l'última transparència. Ah, no, l'última transparència és la que us vull mostrar, en això ja s'ha acabat. L'última transparència és la que jo vaig fer el concert de música, com us deia, gent en Madrid, vestit d'època, va ser una passada en el Cercle de Belles Arts. Així que gràcies per la vostra atenció i espero que us hagi servit alguna cosa a la xerrada. I si voleu aportar alguna cosa, si jo m'entere de coses que no sé, millor, perquè les incorpore al... Sí, jo volia fer un comentari, que és que hi ha un instrument musical que es diu... Teremín. El teremín, sí. Que de fet es fa sonar a base d'acostar les mans, no s'arriba ni a tocar. Sí. Jo el tinc aquí... Sí, fa un so, s'utilitza per a ambients tipus
galàctics espacials d'invasió de naus extraterrestres, el terem. T-H-E. Posa-li el micro a prop. Sí, sí. Una representació precisament amb aquest instrument. Sí. És, són, és com una caixa i una vareta metàl·lica i és acostant les mans, el que l'interpreta interpreta així, acostant les mans a la vareta metàl·lica i es canvia la, no sé si la, la capacitat elèctrica de l'aparell. Una per a les notes i una altra per a la, la intensitat sonora. El que passa és que cal tenir una habilitat perquè jo no sé on posar les mans. I posant les mans se fa sonar... Sí, sí. El segon comentari que volia fer, com que aquest instrument ja el coneixeu, el segon instrument, el segon comentari que volia fer és que Meissner, evidentment, era un xantatgista, però actualment s'està treballant molt amb la, el control del Parkinson a base de camps magnètics posats al voltant del... del cap. Sí. I després, bueno, jo actualment m'estan fent rehabilitació per una operació de fractura i em fan fer una magnetoteràpia, sí, és a dir, em posen davant a sota d'un camp magnètic semblant a la ressonància magnètica, sí, nuclear. Sí, sí. I la ressonància, evidentment, és, no està relacionada amb l'òpera, però està relacionada amb l'aplicació de camps, sí, sí, magnètics a les persones. Sí, però està ja en coses molt específiques. No és per a qualsevol cosa, sinó que té per a una part del cos, potser s'ha de prendre algun producte, per la ressonància s'ha de prendre alguns productes, sí, és cert, clar. I, bueno, i el corrent elèctric, ma mare quan anava al metge ja anava que lo donaren corrents, bàsicament donen corrents perquè te rehabilita, te regenera la circulació d'algunes coses, sí, per supòs, gràcies. Un comentari només sobre el Meissner. La història, no se sap realment si ell era un xantatgista o no. En qualsevol cas, el mesmerisme és el sinònim d'hipnotisme. Sí, sí. I sembla que ell utilitzava tècniques hipnòtiques, passant les mans i, per tant, sugestionant a les seves pacients, que normalment eren tràndules, com ja has dit. Però no està clar que ell fos un xantatgista i un d'allò confès, sinó que ell utilitzava una tècnica, que avui en dia és les tècniques hipnòtiques, que tampoc està clar realment què hi ha al darrere del tot, però que, bueno, en qualsevol cas, era un individu peculiar i que va utilitzar, diguem, la imposició de mans una mica per curar, cosa que avui en dia la gent que sí que la fa servir avui en dia sí que són xantatgistes, perquè realment fan servir tècniques que no tenen cap validesa, cap d'allò. Per tant, el Meissner, una mica de respecte, perquè era un individu, era un metge format en la medicina de l'època i que utilitzava les idees que venen a l'època, que era el magnetisme animal, que sí que va ser unes teories que, com bé saps, estaven en el rerefons científic de l'època, i ell les utilitzava per guanyar diners, el qual no, tampoc, bueno, tampoc és una cosa, no? Simplement és un comentari. Sí, de fet, en anglès utilitzen la paraula mesmerize, per a dir, així que estàs com astorat, estàs atontat, una cosa més... Sí, és cert, però vivia... una de les coses de les que se l'acusa és que diu que va curar a una xicona, una xiqueta que estava cega, li va retornar la vista, i no se sap si això va ser una cosa que estava mig arreglada per a fer que veig, que no veig, i això és una de les coses. I sobretot que li està llevant la clientela als metges tradicionals de l'època, i això... Aquest era el problema. Ahí es combaten... Va morir una mica d'èxit. Perquè si haguera sigut una mica més prudent, haguera seguit ahí. I la presència en l'òpera de Mozart no se sap si és una burla de Mozart, una broma de Mozart a les teories de Meissner o un homenatge, tampoc no se sap. Tampoc no se sap. Gràcies per l'apunt. Sí, jo queria comentar quan la tisa, l'escriure en la pizarra, la xirria, jo havia observat que era quan era molt llarga. Si la troceabas, era más fácil que no chirriase. Que no. Que no. Que no chirriase. Yo había observado eso, con lo cual, según yo, el sonido audible era más fácil que se generase cuando la barra era larga. Larga. Normalmente, ¿no?, depende de, también de si tiene alguna piedrecita dentro. O sea, básicamente, cuando yo lo hacía... es que tenía una piedrecita y si eran cuadradas girabas por otro de los lados y no pasaba nada. Pero si la piedrecita era tal que su fricción, su rozamiento con
el encerado, la pizarra, facilitaba o producía eso, entonces produces el ruido involuntariamente. Pero no me he parado a hacer, bueno, es una tarea de investigación, probar diferentes tipos de tiza, diferentes tamaños, son cosas que dan para mucho. Y otra pregunta, ¿la barra de aluminio es de una longitud determinada? No, esta es suelen ser de un metro. Esta es un poquito menos porque a lo mejor le corté algo para hacer alguna cosa. Porque las ondas estacionarias ahí que se forman sería, con la velocidad del sonido, la longitud de onda sería es... La primera longitud sería así. Pero la primera onda sería así y así. Sí. Cual sea la longitud. Sí, claro, vale. Claro. Si lo coges por el centro. Sí, sí. El problema importante es agafarlo en un yo que siga un node, que no vibre, si no estás matándolo. Sí, no. Mira, ha cogido de casualidad. Y lo importante también es que haya resonancia, porque yo no puedo ir al ritmo que a mí me da la gana. Si yo voy al ritmo... Sí. No. No, tiene que ser al ritmo que ella, la onda se excita y se va reforzando. Que es lo que hacen todos de chiques cuando juguem a l'engrums ahora, al columpi, que estem pegant-li pim, pam, i no ens llancem a pegar-li tot el de pressa que volem. Esperem que ell torne, perquè si no, ningú de vosaltres tindria les dents. Perquè tots sabem el que cal fer, esperar que torni. Un xiquet molt nano, molt menudet, és capaç de posar un columpi, un grossador d'aquests, a tota altura. Intervenen molts fenòmens, però jo només que m'he dedicat a enllaçar en trosset d'òpera, fer en tastets d'òpera, tastets de física, però dona per a molt, Hi ha un programa de Ràdio 2 que es diu Longitud de Onda, que els que treballeu no podeu escoltar, però els jubilats sí. Que em sembla que ja ha sortit algunes vegades. Sí, pots comentar una mica? Sí. Longitud d'Onda en Ràdio Clàssica, abans Ràdio 2, ara Ràdio Clàssica, és un programa que es dedica a divulgar música i ciència i tecnologia. Fa aquest mix. Jo intervinc una vegada al mes. I igual que intervinc jo, hi ha una sèrie de persones que intervenen de forma fixa i en 10 minuts comentem algun tema. Per exemple, jo ara, la pròxima intervenció, que és la setmana que ve, parlaré de l'Exploratorium, o adelante. L'Exploratorium de San Francisco fa 50 anys que se va fundar. Pues parlaré de l'Exploratorium, intentaré ficar músiques que tinguin a veure amb música de compositors americans. Altra gent parla de neurociència, altra gent parla de l'espai, i és una mescla molt interessant parlar de música clàssica i també d'òpera, però música clàssica en tots els sentits, i de ciència. Així que i se pot sentir en podcast, encara que no estigui jubilat o descansant, perquè piques, doncs és Longitud de Onda, Espai en Blanc, Ràdio Clàssica, a les 11 del matí, tot el dia de la setmana. Jo us ho recomano, no perquè isca jo, perquè jo ho aporto poc, però la gent que ho fa molt bé. Són d'aquestes coses que, mira, xapo, me lleve el barret, perquè estan ben fetes. Gràcies per la propaganda. Bé, doncs si no hi ha cap més pregunta, gràcies de nou. A vosaltres. Ha sigut un plaer. Per a mi també.